benvinguts a una nova cita del Canal 33 amb el món del trial sim. Aquestes són imatges del passat 18 de maig, quan es va celebrar la primera prova de la Copa del Món de Trial Sim Indoor en el pavelló municipal de Mollerussa. D'aquesta primera prova hi participaven 10 pilots, els quals havien de fer la primera volta, havien de fer 6 zones, i a la segona volta d'aquests 10 pilots s'hi classificaven 4 que havien de fer 8 zones. Aquesta Copa del Món de Trial Sim Indoor té 3 participacions. La segona se celebrarà a Praga, Txecoslovàquia, el 28 de setembre, i la gran final a Osaka, al Japó, el 12 d'octubre. Per comentar aquestes belles imatges, tenim amb nosaltres l'home, el creador d'aquest esport aquí a Catalunya i arreu del món. Es tracta de Pere Pi. Hola, Pere. Hola, bon dia. Com dèiem, el trial sim de Mollerussa, primera prova puntuable per la Copa del Món d'aquesta especialitat, doncs tenia 14 zones, 6 de les quals els pilots les havien d'afrontar en una primera volta. Aquí veiem un català, Pere. Exactament. Aquest és en Marc Verdaguer, un català doncs, que ho va fer-ho molt, molt bé, ja que era la primera confrontació internacional amb indoor. I aleshores no s'esperava doncs, que ho fes com ho va fer-ho aquí, com anirem veient a l'ullar de l'indoor de trial sim de Mollerussa. Estàvem acostumats, Pere, a veure aquest esport, que era una mica lent, però ara veiem que els pilots evolucionen sobre la zona molt ràpidament. Que hi ha hagut algun canvi en el reglament d'aquest esport? Bé, efectivament, s'ha limitat. Cada corredor té un minut per fer la zona. Vol dir que amb aquest minut ell la fa holgadament, el que passa que el que no pot, diríem, és abusar-ne. Perquè una zona, un pilot doncs, la pot fer amb més o menys 30 segons, té un minut de tope, de manera que per fer-la amb un minut doncs, té que anar seguidet, que és del que es tractava. Això, doncs, cada participant planteja la zona amb aquest minut i ha de complir-ho. De manera doncs, que hi ha un cronòmetre gran, amb un jutge, com anirem veient a l'ullar de la prova, i això fa doncs, que sigui doncs, un esport doncs, dinàmic que estigui bé doncs, pels espectadors i estigui bé doncs, per tothom. I així podrem evitar veure aquelles zones tan llargues que els pilots hi estaven estona i estona, col·locaven la bicicleta, pujaven, baixaven, que fins i tot això era una mica avorrit pel nombrós públic que acostumen a veure aquesta competició. Exactament, exactament. Aquí jo crec que es va complir perquè després de la prova, justament els organitzadors van dir com és possible que hem trigat tants anys a donar-nos a compte que amb una solució tan fàcil com aquesta, la solució doncs, de donar un temps concret per zona, doncs podia resoldre doncs, tot aquest problema de lentitud i de dinamisme. Però aquesta rapidesa en cobrir les zones potser ha afectat a la forma de les zones mateix? Són més fàcils, són més complicades, són el mateix? Bé, les zones, en principi, aquí a Mollerussa, no hi va haver diferència. Únicament que l'organitzador, quan munta les zones, té dins la ment no només els paràmetres que tenia abans de dir, bé, aquest corredor té aquest nivell, la farà així, la farà així, sinó que també té a la ment de què es té de fer en un minut. Sí, aquí, per exemple, Pere, perdona, hem vist un jutge que estava amb el rellotge a la mà, veient com evoluciona el pilot i intentant que no es passés de temps. Que no es passés de temps. Sí, sí, sí. Això també forma part una miqueta de la mecànica. Fins i tot, doncs, els participants tenen companys que en un moment donat doncs, els hi poden dir falten 10 segons. De totes formes, l'organització va preveure un sistema, que veurem més endavant, on al moment que s'engegava el cronòmetre, pel primer segon, s'aixecava doncs, una bandera. Aleshores, quan feia 45 segons, aquesta bandera es posava a mitja asta, diríem en sentit horitzontal. De manera que el corredor ja veia de que estava la bandera dintre els últims 15 segons. I això feia de que el participant doncs, tingués una confiança de que encara li quedaven aquests 15 segons. Pels nostres espectadors direm que aquesta competició, les 6 primeres zones que han de cobrir aquests 10 pilots que hem dit abans, suposo que surten de dos en dos i cadascú fa tot el recorregut. Exactament. Surten de dos en dos,
diríem, en aquest cas, d'acord amb el rànquing del campionat del món de l'any anterior, surt el desè i el novè de l'any passat, diríem, els pitjors classificats. En aquest cas tenim en el Pier Paolo Catterlini d'Itàlia i el Marc Verdaguer. Aleshores, van fent zona per zona amb aquest mateix ordre, sempre el desè i el novè, desè i novè. De manera de que quan aquests dos acabin doncs, totes aquestes sis primeres zones de la primera volta, començaran el vuitè i el setè i faran el mateix. Més de 2.000 persones al pavelló municipal de Mollerussa. Quin és el secret d'aquest esport? Bé, és un esport, jo diria, que agrada bàsicament a la joventut, no ens hem d'enganyar, la gent jove, podem veure-ho, i també agrada doncs, altre tipus de gent doncs, que estima l'espectacle, que és espectacle, diríem, esportiu, que un espectacle esportiu doncs, té la seva gràcia, i que, bé, que és una, diríem, també podríem dir que és un esport una miqueta increïble, que amb bicicleta doncs, es pugui fer el que estem veient. Mirem aquí mateix, cada esgraó és més gran que la pròpia roda, pràcticament, a l'alçada del manillar. I fixeu-vos bé amb quina facilitat ho pugen. Tot és qüestió de cames, potser de potència de cames, una miqueta d'habilitat, molta habilitat. I de manetes. I de manetes. Sí, sí, sí. Aleshores, esclar, al públic, i el públic jove, com diem, principalment li agrada molt veure com és possible que en bicicleta doncs, es pugui fer aquest tipus de zones. També no ens enganyem de que la moto ha donat, diríem, en els últims anys, una empenta molt gran en aquest tipus d'espectacles i avui, doncs, la gent estima també veure-ho en bicicleta. I aquí tenim en Marc Verdaguer, que acaba de fer la seva segona zona d'aquest recorregut. I ara veurem com és aquesta zona, embranzida i amunt. Sí, aquesta és molt difícil. Veurem en pocs moments a l'alçada que es puja. La gent fins i tot la considerava una mica difícil abans de començar aquesta zona. El que passa que es va demostrar una vegada més que aquests pilots doncs, són tan hàbils que saben on hi ha el perill i en tot cas posen el peu o posen doncs, el que faci falta abans de caure dalt a baix. No? Aquí podem veure ara una miqueta del que es tracta. Pujaven des de la part més baixa del pavelló fins a la part més alta, fixem-nos bé, el cap quasi tocant el sostre. El sostre. I en 15 segons li acaben de marcar en aquest moment. Veus, ara mateix doncs, ja s'indica des del director de prova doncs, a què li quedaven 15 segons. Pere, quina alimentació, quina preparació física han de fer aquests homes per aconseguir aquest nivell i estar dintre de l'èlit mundial del trial cint? Bé, jo el que sí podem, us puc explicar, diríem en detall, el que segueix a l'Otpi, no? Perquè ell, com sabem, doncs el meu fill, no? I aleshores, el que sí que puc dir doncs, que té una preparació atlètica, diríem, primer, d'una formació física, diàriament doncs, es fa una preparació, després entrena dues tardes a la setmana i l'alimentació doncs, fa la correcta, una alimentació sana, fa, diríem, com un atleta qualsevol, diríem, aquí no necessita, diríem, com podríem dir els biciclistes que necessiten una alimentació sobre potenta, diríem, perquè tenen un desgast enorme. No, aquí doncs té com un esportista doncs, normal, que tenen d'estar amb unes condicions atlètiques bones, per dintre els reflexes, d'acord, i per poder superar totes aquestes zones que se'ls hi posen. I aquesta zona que estem veient ara és una zona molt semblant a l'eslàlom que fan els participants de trial indoor. Exacte. Aquí podem veure la dificultat perquè sí. Els de les motos, amb cop de gas, doncs, pugen això. Sí. I aquí tot és cop de cames, de manetes, com dèiem abans. Exactament. Això és una cursa en paral·lel que el que puntuen aquí és el que primer arriba té menys un punt. O sigui, se n'hi resta un. Aleshores, és una habilitat, perquè, sens dubte, han de passar tots els obstacles, i a la vegada amb rapidez, que això doncs, té un atractiu. Des de fa uns anys doncs, es va posar en pràctica en la moto, i avui també se segueix amb la bicicleta. Recordem que aquesta és la primera prova de la Copa del Món de Trial Cint.
La primera de les tres.